El nucli de Riudoms celebrarà del 21 al 26 de juliol la festa major en honor a Sant Jaume. Per a l'ocasió, la regidoria de festes de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha preparat més d'una vintena d'actes dirigits a tots els públics. La traca donarà el tret de sortida de la festa major divendres 21 de juliol a les 8 del vespre. A les 9 hi haurà un sopar de germanor i tot seguit l'espectacle Impro Show. Dissabte 22 a les 9 del matí hi haurà la caminada popular i a la 1 del migdia un vermut electrònic dels anys 80. La festa seguirà a les 7 de la tarda amb homenatge a la gent gran amb l'orquestra Belle Époque, qui també oferirà ball de nit. Tancarà la jornada a la xaranga Chino Chano a partir de 3:45 de la matinada. El diumenge 23 els més petits podran gaudir al matí d'inflables a la piscina i ja a la tarda hi haurà jocs d'aigua per a totes les edats a les places del poble. L'espectacle Històries de l'avi a les 11 de la nit clourà el diumenge de festes. Dilluns 24 hi haurà esmorzar popular a partir de les 10 del matí i a les 5 de la tarda Pony Celaya i a les 10 de la nit la projecció d'una pel·lícula. Dimarts 25 arrencarà amb una cercavila a les 10 del matí amb la principal de Tarragona i a 1:45 missa i processó en honor al patró Sant Jaume. Durant la tarda i la nit banda sonora amenitzarà la festa amb ball. El darrer dia de festa major, el dimecres 26, hi haurà una xaranga infantil amb Chino Chano al migdia i a la tarda un berenar popular. L'espectacle Abracadabra amb monòleg i mag tancarà la festa major de Riudoms 2017 a 10:45 de la nit.